ens ho mereixíem i així ha estat. Tenim aquí el triplet, nois, el triplet, 3 copes, miri el Barça! Bueno, vaig dir, si això ho dic a la massa social, es dirà que som uns subnormals. Per tant, anem a donar a vendre alegria. Encén les orelles, emissió número 14. I com hauràs escoltat amb aquest magnífic àudio del president Núñez, per posar una mica en context, això va ser una roda de premsa que van acomiadar, bueno, es va decidir acomiadar el Cruyff, el Núñez, després de no sé quant de temps, i bueno, és un tall en què m'agafo les seves paraules, literalment, perquè diu que, bueno, que si el soci, entre línies, que si el soci se li diu la veritat de tot el que hi ha dins el club de futbol, que diran que són uns subnormals, no? Em sembla impressionant i diu, i prefereixo no fer-ho i anem a vendre alegria, no? Llavors és el que he pretès amb aquesta intro una mica èpica, no? De Canaletes. Què tal? Com estàs, Aitor? Bé, bon dia, Ignasi. Aquí estem. Bueno, sí, al final és com tot, o sigui, al final mentir a vegades va bé. I dius, sí, la veritat que és això, doncs, segurament passarà com quan va haver de marxar Messi, moments així que dius, si realment s'explica tot el que està passant, la gent pensarà, jo no vaig saber el que va passar, sincerament. Això. Jo només, però vull dir, només sé que vam vendre Messi gratis. Hi ha vegades que potser arriba al punt que dius, no sé fins a quin punt, però potser és millor, dius, no saber què ha passat al final, que no saber-ho, perquè potser quedaríem com a tontos nosaltres i com a tontos la directiva i com a tontos tothom. Exacte, és que és com obre la porta a una reflexió filosòfica molt, molt interessant, no? En qualsevol cas, malgrat que volem vendre alegria, i ho seguirem fent, està difícil, vendre-la ara. Sí, jo et convidaria a encetar el fatídic tema del magnífic partit que vam presenciar ahir del Chelsea-Barça. Com ja sabrà tothom que ens estiguin escoltant, vam presenciar una càmera dels horrors, no? Futbolístics. Una masterclass negativament parlant d'Araujo sobretot i del Barça en general una mica. Sí, dius en general i precisament és el que volia una mica desgranar, vale? Per començar a fer les coses una mica serioses, que realment ahir totes les coses que es podien haver fet malament, que no mala sort, que la sort juga un altre partit, però tot el que es podia haver fet malament penso jo que ahir es va fer, no? Com encertadament dius, bueno, a l'Araujo, jo prefereixo, si tu vols comentar sobre l'Araujo, perquè tu ja em coneixes que se m'escalfa una mica la boca i no voldria. Bueno, jo he vist vídeos avui fent bromes sobre que sempre hi ha un partit important, l'Araujo s'ha d'autoexpulsar. O sigui, hi ha bromes com dient Araujo quan hi ha un partit important i un tio fent karate. Vull dir que al final dius, no sé, i l'entrada, a mi el que em sap greu, tu pots dir, mira, se'n va d'últim, doncs mira, faig una entrada, encara t'ho compro. Però és que és una entrada que, a part de que crec que no és l'últim, que dius, el tio va amb una cama a rebutjar la pilota i no li dona ni a la pilota ni al tio, que dius, almenys dona-li, almenys, si t'expulsen, fes-ho bé, saps? Vull dir, dona-li a una de les dues. Totalment, i a part, és que realment es pot parlar, vale, de que és absolutament merescuda per a l'Araujo l'expulsió, perquè la primera se'n va protestar-li d'una forma que... La primera no la vaig arribar a veure, però bueno, sé que segons m'han dit, inclús he escoltat els de Catalunya Ràdio, que són bastant radicals, dir que era merescuda, vull dir. Catalunya Ràdio, perdona, no, Catalunya Ràdio no sé quins eren, no sé qui estava escoltant, però bueno, uns que són bastant a lo radical, que inclús així deien que era merescuda. Vull dir... Home, era merescuda perquè primer de tot, a veure, si qualsevol que té dos dits de front sap que la Champions, el criteri de si vas a menjar-li l'orella alçant la veu a l'àrbitre, te la jugues a la targeta groga amb res, i ho va fer, vale? En un minut que dius, bueno, si ens han robat 70 gols i tal, s'entén. No, que si dius, hosti, t'estàs jugant el partit al minut 85, et diria, vale, però al minut, no sé, seria, però posa-li, si el van expulsar al 40, no crec que molt més, o sigui, no crec que molt abans. A mi el que m'agradaria és que l'expulsessin del Barça, ja. És la meva opinió personal i espero que, sincerament, sempre i quan portin algun recanvi, perquè aquesta és l'altra, Si deixem algú és per portar alguna cosa que
que serveixi. Què me'n dius de Frenkie de Jong ahir? Jo segueixo dient el mateix. Ahir mon germà volia condemnar-lo a pena de mort, com a poc. T'ho juro, mon germà... Ojalà et moris, no sé què. No, però sí, és un jugador que... Jo no ho entenc, o sigui... I jo ho deia en conya, però és que ho vaig analitzar i és que és veritat. Només a fer passes enrere. I a més el veus i va a la meitat de velocitat que tothom. És a dir, no el veus córrer mai. I quan el veus córrer és quan la gent va cap a una direcció, que el Barça està avançant, ell va trotant cap a l'altre costat. Però sempre passes enrere i no fot res. En partits com el d'ahir resta absolutament. L'altre dia, per posar-te un exemple, una jugada, recupera el Barça, tira Frenkie a la contra. La veritat que va estar ràpid, em va sorprendre. I jo vaig dir en broma, estàvem a taula amb els meus pares, amb mon germà estàvem sopant, i jo vaig dir, ja veuràs com ara la passa enrere. Efectivament, passen 3 segons, gira taconet, gira aquí, mira, passa enrere. I dius, tio, o sigui, jo entenc que a vegades va haver un jugador de seguros que no s'estigui tota l'estona arriscant, perquè no pot ser... És infumable el partit que va fer aquest home. O sigui, algun passe és de filtrar. I jo no sóc ningú Guardiola ni ningú Cruyff, però, hòstia, el que no pot ser és que estiguis tota l'estona passant enrere, perquè sí, si jo no tinc la pilota, ells no la tenen. Però si jo no tiro cap endavant, tampoc marcaré gol. Escolta, i per curiositat, si puc preguntar, els teus pares, quan van escoltar el teu germà demanant pena de mort per Frenkie de Jong, què van dir, per curiositat? Bueno, li deien que relaxés, però li donaven la raó. Calma't, no? No, però bueno... No, però sí que és el fet de dir, hòstia, un jugador que almenys se suposa que és una peça important del Barça i que és dels centrocampistes més fixes titulars, és a dir, pot jugar més Fermín, pot jugar més Pedri, Gavi... Bueno, Pedri no, Pedri també és fixa. Però és el fet de dir, un tio que és fixa i que, per tant, té un cert nivell, que no pot ser que només donis passes enrere. I mira, vull esmentar una cosa, una nota positiva, perquè si no se m'oblidarà, lògicament em venen al cap totes les aberracions que vam veure ahir. Però esmentaré un detall molt bo que vaig veure ahir i que em va agafar una miqueta, em va poder fer agafar l'esperança d'alguna forma. Va sortir Rafinha, finalment, vale? Sí, sé el que estàs pensant. En el conjunt va fer un partit com la resta de jugadors discret, absent, vale? Bueno, però és normal, està tornant. Sí, està tornant, però vaig veure una cosa que em va agradar molt, que em dona una mica d'esperances per al futur proper. M'hi vaig fixar, que segurament ara, com que el conjunt és molt dolent, no te'n recordaràs potser, però amb una de les tantíssimes jugades que estava el Frenkie de Jong allà liant-la, pivotant raro, no sé què, que li estaven a punt de prendre... Sí, el que fa, 35 voltes i passa enrere. Sí, doncs jo m'hi vaig fixar que va baixar el Rafinha, que estava en posició de davanter centre, va baixar fins passat al migcamp corrents, amb una velocitat que vaig dir, aquest tio crec que torna en forma, i li va prendre la pilota, la va recuperar, i vaig dir, això és el que hem de tornar cap aquí. Actitud, al final pots tenir millors partits o pitjors, però tot és actitud, és a dir, òbviament, cap equip aconseguirà guanyar-ho tot. O sigui, sense més lluny, el Leverkusen de fa 2 anys que guanya tot en Lliga i no sé què, acaba perdent una final 3-0. Vull dir, cap equip segurament sigui superinvencible, però són les formes de perdre. Sí, tu pots perdre, és el que parlàvem ara. Els gols, anul·len al Chelsea 5 gols. I tret d'algun puntual, no sé jo què diguis, bueno, aquest gol és perquè hem tirat bé la línia. Hi ha gols que te'ls anul·len per pura sort, perquè aquí no sé què, si em diguessis, no, mira, abans amb el Barça, sobretot amb Íñigo Martínez, passava i deies, vale, aquest gol es veu clarament que han anat a tirar la línia, però aquí hi ha gols que dius, te'ls han anul·lat perquè el jugador estava amb el cul cap en fora. Sí, no, això ja ha passat. Vull dir que si no arribes a tenir el factor sort, jo crec, en defensa, fàcilment en cauen 5 o 6 vàlids. No, i això és el que va fer ahir la cosa una mica més... I una cosa em feia por, i mira que no el critico tant, però si arriba a estar Chesney, que dius, tampoc Joan Garcia va parar 2 o 3 així importants i després poc més. Però si arriba a estar Chesney, ojo, Sí, tot i que per ser justos amb la descripció de les coses, li foten un gol d'allò, aquell golaç que va marcar, que ho sento ara no em surt, el 2-0, que ens el va marcar per l'esquadra i el pal curt, te'n recordes? El davanter del Chelsea. Si t'hi fixes la repetició, es pot dir que una miqueta se'l va menjar el Joan Garcia, perquè aixeca les mans com qui diu, vale, va cap a dalt i no la toco. Sí, però són d'aquestes, jo m'hi passa com a porter, són d'aquestes que dius, no sé si em pilla que va a porteria, si va cap a dalt. Total. De fet, però bueno, que després dius crec que és el primer, aquell que es marquen entre Koundé i Ferran Torres, que dius, què fas allà? És que tot el que es podia fer malament es va fer malament, ja ni me'n recordava. O sigui, el senyor Koundé, sisplau, el gran Ferran Torres, que venia un altre cop de marcar 2 grans gols, i un pal, com sempre, te'n recordes? Que sempre es dona aquesta dinàmica.
i va aturar la jugada que el Koundé li fot el gol en pròpia porta. Sí, de fet l'atura ell. L'atura ell. És el Koundé que diu un gelat els peus divorciats. És un altre que... Però és que a part és una mica desconcertant, perquè hem vist aquests jugadors que hem esmentat ara amb aquesta crítica. Frenkie de Jong, la segona meitat de la temporada passada, jo haig d'admetre que a mi em va sorprendre. Va fer una bona segona volta, el tio. És tal com... Clar, però ha de donar la sensació, sí, tu pots tenir partits, òbviament, perquè hi ha jugadors que dius, bueno, potser ahir no van estar molt fins, però normalment estan bé. Però ahir ningú... Clar, això, però vull dir, l'important és que era un partit puntual. El problema és jugadors com Frenkie de Jong, que porta partits, o almenys és la meva opinió és aquesta, que dius, no arrisca, o sigui, jo entenc que no cal estar cada jugada de pilota llarga, però sí que, hòstia, en els 90 minuts fer algun passe en llarg o fer aquí una passada filtrada, jo repeteixo, jo no sóc cap expert, però, hòstia, tio, no pots... Vull dir, per trepitjar-la i fer passe enrere em poso jo a jugar. Mira, ni hi ha maldependència ni tonteries. Jo crec que ahir va quedar palès moltes coses, van quedar molt clares, però que tenim una certa... per dir-ho suau, una certa pedri dependència, jo crec que ahir el partit hagués anat orientat d'una altra manera, entre altres coses, perquè l'han encarregat de fer-ho el Frenkie, que ja acabem de dir no cal fer. És el que parlàvem fa uns programes, quan parlàvem del tema de la pilota d'or i de més, que al final, sí, òbviament, Lamine Yamal marca els gols tal, i es fa notar més, però sí que és veritat que si no té el dia... O sigui, si no està Pedri o no té el dia, es nota més, perquè és qui mou l'equip. És com... salvant les distàncies amb pèrdues de pilota al mig camp, salvant les distàncies, però això, per exemple, llegia algú que parlava del Madrid, que parlaven de Courtois, el porter, que és el que deien, diu, ens hem acostumat a que ho faci tan bé que el dia que Courtois no té el dia dius, hòstia, ens falta el porter, saps? Pues algo similar, que dius, hòstia, quan no està Pedri, pues es nota. Sí, però és que ahir no hi era molta gent, que ahir era al camp, però d'esperit no hi era ningú, era el problema que va passar ahir. Vull dir, ens en van fotre el 8 perquè... Cuerpo presentemente ausente, no? I no sé si tu comparteixes aquesta sensació. Jo crec que és evident que el futbol anglès, el futbol de la Premier League, està clarament en alça. Recordem que venien d'unes quantes temporades, el futbol anglès, una miqueta havia baixat bastant el llistó, i recordem que a Anglaterra el nom de Barça, almenys fins fa un dia, encara dona terror. Has de recordar que el Manchester United va perdre 2 finals contra nosaltres, el Chelsea amb aquell mateix escenari d'ahir, li vam fotre l'Iniestazo, tot allò, però jo crec que, hòstia, l'Arsenal és un equip molt bo, el Chelsea és un equip competitiu, ja ho vam veure, i, cuidado, l'última cosa que no em vull deixar, ahir vam veure el que és un equip en forma física i el que és un equip que va just. No, i al final jo crec que els equips anglesos destaquen per això, sobretot per estar molt en forma, però després penso que potser són més irregulars, és a dir, que el Barça també pot perdre un partit, i el Madrid va perdre contra el Liverpool, potser. Sí, afortunadament. Però vull dir, després el Madrid, almenys contra els equips o Madrid o Barça, saps que contra equips petits o mitjans t'ho guanyarà pràcticament tot, i contra equips més top bastanta cosa, que en canvi el problema dels equips anglesos, penso jo, és que si contra equips del seu nivell o més et foten un gran partit, però després els hi arriba el segon de la Lliga Bielorrussa i perden 0-2. Sí, no, els hi pot passar, sí, una certa irregularitat. El Liverpool va guanyar el Madrid, però els últims 5 o 6 partits els ha perdut en Lliga i per pallisses. El Chelsea venia de perdre o d'empatar contra el campió d'Azerbaiyán. Vull dir que al final penso, sí que és veritat, són equips més, potser no tan tàctics i més o tècnics, perdona, però sí que més intensos. Sí. Però sí que és veritat que és això, al final jo penso que és una mica sort perquè els equips anglesos són més irregulars. És a dir, has de fer un bon partit i sobretot és el que tu dius, has d'estar bé físicament. Sí, però estan recuperant nivell i això t'ho deia com a contrapunt del futbol espanyol, en el qual, malauradament, dit així genèricament, hi hem d'incloure el Barça, i també jo crec que va una mica de baixada. El Madrid és un altre any que no guanya la Champions, cosa que encara em dona més frustració. Però perquè és com tot, o sigui, jo penso també vens d'una època si entre 2 jugadors en 13 anys t'han guanyat 13 pilotes d'or, tot el que vingui després vindrà de baixada. Però bueno, jo crec que és això, o sigui, jo crec que estan a un nivell similar, l'únic que perquè es diu que la Lliga anglesa és millor, jo crec que és perquè hi ha més varietat. No per res més. M'agafo els resultats, Ahir al Villarreal li van fotre un grapat de gols, a l'Atlètic també. Clar, però això, depèn del dia, vull dir, ara jo estic segur, i m'aposto que vulguis, que ara de cop i volta s'enfronta el Villarreal un altre dia
m'ho invento el Liverpool i potser el Villarreal li fot 3. Quanta aposta? Sigues valent, ho has dit i ja ves fins al final. Ara mateix no... Amigo. No, però vull dir que al final els equips anglesos, sí, veritat, i a la Champions ho demostren, que sí, veritat, que són molt físics i de més, però jo crec que pequen d'això, d'irregularitat. A dir, un dia guanyo, per exemple, el Chelsea crec que va guanyar el Bayern, que sí, el Bayern potser no estava en el seu millor moment, però vull dir, va guanyar tot un Bayern de Múnich, però en canvi després en Lliga, contra un Fulham que està al descens, et perds 0-4. Fulham, per cert. Fulham. Diuen Fulham. Corregeixo, Fulham. Mira, tinc aquí davant la previsió dels propers partits, amic Aitor, i com a gran entès metafutbolístic que ets, et voldria convidar a entreveure aquest futur proper, com està el tema, perquè jo crec que després d'aquesta patacada que ens acaba de fotre el Chelsea, bueno, venen ara 4 partits, en veig 6 aquí, però ens centrarem en aquests 4 partits, un mes, futbolísticament, per veure que sí, el Barça, i l'entrenador, per cert, inclòs, una miqueta posa els peus a la terra i tal, i solucionem aquest atzucac. Bueno, són partits relativament assequibles. Barcelona a l'Alavés, en fi. No, que jo Barça a l'Alavés crec que he guanyat, o sigui, victòria. Hauríem de guanyar. Seria la lògica, vaja. Aquí s'ha vist la nostra inseguretat, És que mira el que suposa que et fotin un bany com el d'ahir. Tenim el Barcelona Atlètic, que serà una clau de volta molt important. És el tercer, és el nostre, entre cometes, perseguidor, tot i que, com sempre, jo no considero l'Atlètic mai, per més que estigui ben amunt a la taula, no el considero mai un candidat a guanyar la Lliga i crec que l'evidència ho demostra. Després tenim un Betis-Barcelona que els hem de guanyar, i a la propera Champions és un Barcelona-Intra que, sisplau, demanaria, i juguem al Camp Nou, que no s'ocupi facin el ridícul, perquè és una bona oportunitat aquests 4 partits per refer-se. Sí, per redimir-te al final. Per redimir-te i realment, ostres, que acabi de tornar la columna vertebral que et deia a l'anterior programa, perquè és que si no... Vull dir, al final jo crec que tens el Barça a l'Alavés que l'has de guanyar. Sí. A més, la majoria són a casa, perquè veig. El Barça Atleti, que al final, vull dir, sempre juguem contra l'Atlético, costa... O sigui, no és un partit que sigui fàcil, però sí que és un partit que normalment el Barça acaba fotent 4 i li serveix per revitalitzar-se. Normalment li vull dir, tu mires, l'any passat Ferran Torres marca... Crec que l'any passat en marca 2. Sí, amb l'Atlètic li ha marcat més una vegada. Que és un equip que sembla difícil, però al final sempre els acabem fotent 4. El Betis jo penso que podria complicar-se una mica, perquè a vegades al seu camp potser això, però s'hauria de guanyar. El Girona els hi va empatar. Vull dir, a veure, no crec que a priori... Però què és això? Jo penso que s'hauria de guanyar. I el de l'Incrat sí és Champions, però està jugant a casa i contra un equip que és dels fluixets d'Alemanya. Aleshores, espero que no tornin a ocupar l'estadi com va passar fa 3 anys. Bueno, però sí, juguen allà, no? Juguen al Camp Nou. Però, a veure, ahir els altres partits, l'altre era Osasuna, que espero que es guanyi, i Villarreal, que jo crec que s'hauria de guanyar també. No ens enganyem, si no es fa res per evitar-ho, que segurament no es farà, ja em diràs què ha de passar per evitar que vinguin 400.000 alemanys si els hi dona la gana, i si tenen calés, que en tenen més que nosaltres, comprin les entrades. Aquí el problema... Escolta, els preus. Tornem al mateix, és els preus, però escolta, diguem-ho tot. La gent que li ven el carnet l'entrada a un alemany és poc responsable. Per exemple, jo parlava amb mon pare i que diu mon pare, no, jo de petit, clar, sí que és veritat que ells anaven amb el carnet de soci, no? Però diu, jo anava i em va explicar, anaven al Mini a veure el Barça B, després a veure el bàsquet, després que van a veure una part del hockey i després cap al Camp Nou a veure la segona part del futbol. I clar, jo li vaig dir que si ara fas això, només per fer un dia ja t'has de vendre un ronyó del que costa. Vull dir, potser si no vas per soci, fer això et costa 1.500 euros. Mira, a Anglaterra ja fa la tira que ho han fet, sobretot per un tema de posar-li moltes traves al hooliganisme, que jo crec que està pràcticament enterrat a Anglaterra, que dir això fa 20 anys era com un somni. I les entrades són nominals, tu. I la gent, doncs mira, toca't el que no sona i has d'anar al camp 1 hora i mitja abans perquè hi ha accessos. Parlo general, Doncs això passaria el mateix, tu fots nominal... Regules més els preus i aconsegueixes que també, o tan fàcil com... Òbviament hi ha unes entrades reservades pels de fora i la majoria per la gent del local, però és el fet de posar uns preus assequibles. Però és que els preus... Perquè tornem al mateix que vam parlar fa temps. Òbviament que els preus no seran els mateixos que fa 40 anys, però no pots estar cobrant ara la tornada al Camp Nou, és un moment important, no pots estar cobrant per l'entrada més barata 300 euros. Clar, però jo de vegades també penso, tens raó amb tot el que has dit, però de vegades
vegades penso, a veure, a Catalunya no som tots com si estiguéssim a Burkina Faso, se suposa que també hi ha catalans que tenen pasta gansa, no? Però a l'hora de veritat no compren tant les entrades. Clar, però perquè mires els preus i si tu cobres, ja no m'hi ficaré, no?, en com guanyem, però si una persona està guanyant 1.000 euros al mes... No, jo parlo de gent que guanya diners, lògicament. Això, però vull dir, què omplies, el camp de pijos que aniran? Bueno, escolta, perdona, prefereixo pijos catalans que tot de tios alemanys que no són del Barça. No, això sí, però dius, al final, si la gent que realment viu més al Barça no pot anar, perquè, o sigui, no pot anar, entén-me. Que sí, que tens però raó. si tu has de pagar una entrada puntual, si tu dius, hòstia, vaig per regalar-li, jo què sé, que és caríssim. Una parella unes entrades i una per mi, jo vaig anar a veure la Real i amb el descompte érem 2. Doncs amb el descompte de carnet de soci, les 2 entrades van sortir a uns 400. I era un partit que dius, bueno, contra un equip de la Real, posa-li top 6. Realment, però vull dir, es nota que també t'agrada la Real i el Barça, no? Perquè per pagar aquests diners em fotia molta mandra, eh? No, i això tenint el descompte de soci. Però que dius, és una brutalitat. Aleshores, clar, a no ser que tinguis el carnet de soci, algú que estigui guanyant 1.000 euros al mes es gastarà 300 euros per anar a veure un Barça-Valladolid? No, i la raó et diu que no ho has de fer. Aleshores, aquest és el problema, i només aconsegueixes que vagin turistes i tornem al que parlàvem abans. L'animació és pitjor, per què? Pues perquè si al final només va gent de fora que no ho viu tant... Bueno, sí, però diguem-ho clar, la gent local d'aquí, quan hi va o quan hi anava, també s'ha caracteritzat per no animar. Potser tampoc és la millor, però vull dir, segur que teníem a més algú d'aquí que no un tio que ve del Vietnam que s'acaba d'enterar que Messi no està al Barça. No, era per fer una mica d'advocat del diable i mirar la culpa plena, no? Mira, et volia comentar, perquè he estat per tancar aquest capítol, diguem, merament d'anàlisi futbolístic, i volia fer un recordatori i una cosa que sovint no es parla gaire a l'entorn del futbol i gira vers la quantitat de persones que amb males intencions, no? Males intencions de robar, que molts futbolistes tenen al voltant, no? I em vaig recordar d'aquesta idea en si, no? I vaig fer una mica de recall, no? De remembering, i em vaig recordar doncs, de casos bastant sonats de gent que li han pres el pèl miserablement, no? Per exemple, el Víctor Valdés, el porter, Sí. Recordes d'ell? Aquest noi que també... De fet, va marxar al United. Sí, bueno, va estar al Barça, te'n recordes allà... No, però no de porter, vull dir... L'entrenador del juvenil, és veritat, que va tenir la baralla amb Kluivert, pot ser? Sí, amb el Kluivert. Sí. Diuen que, bueno, em quadra una mica, no? Sí, no, pel caràcter, i jo al principi potser dubtava, però ara, vull dir, ja deien que era una mica follonero, i ara, després d'estar 3 anys desaparegut, o sigui, en plan, sense... Ara que ningú ens escolta és d'Hospitalet, per tant, és bastant normal, no? No passa res. Dic, única persona d'Hospitalet potser que és d'aquí, realment. No, el que et deia, que dic que al final va estar, ara, per exemple, estava entrenador del... No sé quin equip, bueno, d'una ciutat d'Espanya, Palència o alguna d'aquestes, i va durar 4 jornades comptades. Sí. Doncs amb aquest Víctor Valdés, a part pel que em dius, no tenia gaire la mà trencada amb això d'entrenar, va transcendir, això ja fa temps, fa anys i panys, quan ja s'havia retirat del Barça i tot, que bueno, doncs, li van estafar amb ell i a la seva família una quantitat de diners important amb una promoció immobiliària que es veu que li van vendre la moto... Dius, alguna cosa em sona. Sí, li van vendre la moto de no sé què, de pagar abans per comprar uns pisos sobre plànol, no? Que, bueno, sempre qui compra pis sobre plànol compra més barat, però... Jo havia escoltat, per exemple, que un altre... Perdona, t'interrompi, aquest. No, ja ho has fet molts cops, no passa res. El germà del Xavi, crec que també algun problema va tenir del... O sigui, òbviament que no era tan conegut i tal, però bueno, va tenir algun problema d'aquests i per això diuen que per això... No sé, em va semblar escoltar-ho, no sé si és veritat o no, però que per això el Xavi se'n va anar a Qatar per guanyar, per recuperar el que li havien tret a l'altre o algun rotllo així. Bueno, una mica de tot, no? Una mica de tot, sí. Si no tens manies en aquesta vida i t'agrada el diner, no tens problemes, no? I és el que passa. Doncs si tu no et fa res que la gent pugui pensar mira que ets un passatero, doncs aleshores ja tens la porta oberta al món, no? De guanyar diners sense mirar amb qui. I a part del Víctor Valdés, ostres, m'he recordat d'aquell histriònic turc que va recalar a les files del Barça, Arda Turan, te'n recordes, no? Vaya crac. Bueno, ja venia del... Tu recordes abans que vingués a l'Atlético? No sé, va passar amb l'àrbitre? No sé si et sona una jugada... De fet, poso un vídeo ara, aquí, ara el posaré. El llançament de bota. Sí.
Jo vinc a parlar, bàsicament, de que aquest, pels casos que he anat veient, és de les persones que més han estafat de forma més criminal de tota una llista que podria dir, Aquell xilè que va jugar al Barça també, com aquell que portava la cresta al mig. No? L'Arturo Vidal. L'Arturo Vidal. Sí, bueno, aquest havia jugat jo amb son fill, aquest el conec. Ah, sí? Carai. Venia aquí a jugar al parc, el tio. Doncs si encara el veus al fill, digue-li que no es deixi assessorar econòmicament per ell. No, ja, la veritat que el pare molt fi no està i el fill va caminar el mateix. Perquè amb ell també li van prendre el pèl i a sobre amb l'afegit de que el tio doncs, va mossegar l'am, diguem, fins al fons i va dir a no sé quantes persones també, mira que aquí hi ha un negoci que fotrem quartos aquí superfàcil, i no només ell, sinó que va esquitxar no sé quanta gent. A tota la tropa, no? A tota la tropa van perdre, o sigui, deuen estar contents amb aquest. Doncs aquest senyor, l'Arda Turan, vale? Bueno, ja que hem començat amb l'anècdota de la bota, que va ser una anècdota, ja es veu que és una persona... 16 partits de sanció li van caure i després ja... És una persona amb un temperament explosiu, però... Dic com el Valdés. Sí, o inclús més et diria, sincerament. Per si ens escolta el Valdés, jo crec que aquest està més torrat, Però, per altra banda, mirant notícies de l'Arda Turan, intentava documentar-me una mica abans de fer el comentari, era una persona curiosa que deien d'ell que tenia una necessitat social, és a dir, en poques paraules, no? Quan estava a Madrid, un jugador de l'Atlètic de Madrid va dir que va anar al seu pis i que aquest Arda Turan vivia amb no sé quants, vivia permanentment, amb no sé quants amics seus al seu pis, bueno, pis o apartament de luxe o el que sigui, i que a casa seva era com una plaça del mercat de poble, vull dir que sempre estava rodejat de gent. I això em fa pensar que aquest Arda Turan, malgrat aquest caràcter, segur que té un punt d'ingenu molt gran, perquè quan tens tanta gent al teu voltant, que si viuen al pis, ets tan fàcil que se t'acosti, ets tan accessible, vindrà gent malintencionada. Pues aquest Arda Turan va dir, ara ja fa uns anys, va confessar en una entrevista del no res, que una tia així, una alemana que estava allà a Turquia, que feia negocis, tenia un fons d'inversió. Bueno, ara no sé com era el detall del tema. El tema és que li van xoriçar 13, diu, em van robar miserablement, vaig perdre d'un moment a l'altre 13 milions d'euros, que era, si no tot el diner que havia fet fins aleshores, quasi tot el diner. O sigui que aquest tio realment, o sigui, es va quedar amb un pam de nas, però que jo no m'ho vull ni imaginar, Bueno, un personatge, cuidado, de fet, ara, abans d'haver estat entrenant ara a Turquia, sé que estava, no sé algun equip més. Sí, no, bueno, ha estat fent... A veure, després del Barça se'n va anar a Turquia. És que té una altra història, sí que li passaré la notícia, la tinc aquí. Llegeixo titular. Arda Turan condenado a 2 años y 8 meses de cárcel por disparar una pistola en un hospital. Sí, però jo t'explico... Vull dir que era un personatge de cuidado. No, però conec l'afer i t'explico el context. O sigui, aquest Arda Turan allà a Turquia, a Istanbul, doncs estava en una discoteca, vale? Discoteca rotllo de luxe, no? Que hi van les personalitats. I per lo que diuen, que segurament és així, allà estava un cantant turc molt famós i que en aquell moment era el que ho petava, no? Com un Enriquito Iglesias turc. Sí, el mateix, però a Turquia. Difícil d'imaginar. Però llavors es van trobar i pel que diuen a l'Arda Turan aquest doncs li va tirar una mica la canya a la dona que estava allà davant d'ell, del cantant, no? I es veu que aquest cantant li va recriminar que, escolta, què collons estàs fent? Talla't, no? I l'Arda Turan li va fotre un gec d'hòsties que li va trencar el nas. Vaya crac. Se'n va anar... Jo crec que a la flotilla que vam parlar fa uns capítols l'hauríem de portar a l'Arda Turan. Ostres, si ens diuen alguna cosa... Olmo Turan, què passaria? Mare meva. Ostres, em fa quasi una mica de pena, A l'Olmo posa copes i a l'Arda Turan se les veu. Sí, perquè em sembla que un té més personalitat que l'altre, Sí, no, la veritat. Doncs sí, no. El pobre Olmo, espero que no ens estigui escoltant, dic, el pobre, com és ros i tot, amb les celles, dic, saber si estigui en tractament o alguna cosa. Anem a conèixer-lo un dia o què? Hòstia, veig que amb les celles, dic, saber estigui amb un tractament de quimioteràpia o alguna cosa, saber no tingui celles, tio. És que no té celles i a part té l'arc de les celles, és a dir, el que és la formació òssia, la té una mica sortida i els ulls els té cap a dins, no? Que clar... Sí, és com raro, és com, està mal fet. Vull dir, venia de factures de fàbrica i no hi havia garantia. Bueno, t'haig de dir que més d'hora o més tard l'Olmo entrarà per aquesta porta on estem gravant i ens haurem de defensar bé, perquè estic segur que ens localitzarà. No, per sort no. Esperem que l'Arda Turan sí que no ens escolti. No, però per acabar la història, perquè és que per qui ho estigui escoltant, aquest afer de la discoteca, va enviar... hi ha una... Deixa'm que acabi d'explicar. Va enviar a l'hospital amb l'altre, que no me'n recordo el nom, el cantant, i es veu que aquella mateixa matinada
pistola, vale? El tio, no sé si segurament li hauria baixar la merla, no?, de l'alcohol, i se'n va anar a l'hospital, però tota la història de la pistola, jo t'explico, se'n va anar a l'hospital, es veu les imatges que entra amb 3 o 4 amics, lo típic, no?, per no anar sol, i ja no hi ha imatges, però es veu que es va ficar a l'habitació on estava l'agredit, vale? Amb la seva dona, que imagina't la cara que van veure un altre cop a l'Arda Turan amb una pistola entrant a l'hospital. És una pel·lícula de terror, Però, cuidado, que tu pensaràs, ostres, doncs l'Arda Turan volia acabar d'assassinar el tio. No, el tio el que va dir, això és cert, perquè ho va reconèixer, va portar la pistola super empenedit per dir-li a la dona d'allò del cantant a qui li va tirar la canya que he sigut un imbècil, té la pistola, li va posar la mà i fota'm un tret. Tu imagina't, aquest tio estava com un puto llum. Hòstia, està com un llum, no? Jo de veritat, em vaig a mirar una mica que no fos la típica tonteria que s'explica, no, però és una afer i després també em sona, ara potser m'ho estic mig inventant, però em sona alguna d'una benzinera. No, siguem curosos. O sigui, no recordo la història exacta, però em sona que algú d'una benzinera i no sé si va atropellar a un amic o algun rotllo així raro. En el moment que li trenques el nas amunt, després te'n vas a la discoteca, sisplau, fota'm un tret, no sé què, no sé quantos. Qualsevol cosa ja no sorprèn. Exacte. Bueno, veus, això va bé perquè nosaltres fins a arribar a un nivell com aquest podem dir que som bons nanos, veritat? M'equivoco? Aguantem, de moment no ens hem pagat tu i jo, encara no ens hem disparat. Exactament. Bé, ara em toca a mi, que m'he fixat que feia 3 programes que estaves fent la cluenda, així que sense més us diré que visca el Barça i visca Catalunya. Encén les orelles.